Joan, capítol 6, versets 44 al 51. Jesús digué a la gent: Ningú no pot venir a mi si el Pare que m'ha enviat no l'atreu, i aquest jo el ressuscitaré al darrer dia. En els profetes hi ha escrit: tots seran instruïts per Déu. Tots els que escolten el Pare i acullen el seu ensenyament venen a mi. No és pas que algú hagi vist el Pare, només l'ha vist el qui ve de Déu. Aquest sí que ha vist el Pare. En veritat us ho dic, els qui creuen tenen vida eterna. Jo sóc el pa de vida. Els vostres pares van menjar el manà en el desert, però van morir. Aquest, en canvi, és el pa que baixa del cel, perquè el qui en mengi no mori. Jo sóc el pa viu que ha baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. I el pa que jo donaré és la meva carn per a la vida al món.